molt i sempre hem sabut que té present el camí i la manera de ser del seu pare. Amb un Josep Baiges emocionat per la lectura dels seus tres fills, es donava pas a la xerrada sobre la figura del seu avi, Josep Baiges i Jansà, un artista difícil de definir amb un sol adjectiu per la seva personalitat polièdrica. Artista polifacètic, doncs, perquè era pintor, instrumentista, cantant i lletrista. Va morir fa 25 anys i, tot i això, l'empremta que va deixar a la ciutat encara és ben viva. Bé, jo crec que la virtut del meu pare, que és una persona que neix a Riudoms i que, evidentment, desenvolupa la primera etapa vital al municipi de Riudoms, és que va ser capaç de generar unes sinergies de relació i de ben entesa en qualsevol àmbit en el que ell es movia, no? Precisament perquè l'artista això ho té. L'artista és tan fàcil fer-se simpàtic, diguem-ho així, que ell, tan bon punt va ser a Riudoms com després a Reus, va aconseguir, certament, doncs, el favor i les simpaties de la gent que l'envoltava, no? Perquè el seu art era un art, el Xavier Amorós ho diu així, un art popular que arribava molt fàcilment a la gent i això feia que connectés molt ràpidament amb la gent que l'envoltava. Què ha heretat el Baiges fill del seu pare? Bé, és impossible arribar a la dimensió del meu pare. A més, som quatre germans, tots poc o molt podríem dir que hem fet alguna cosa vinculada a l'activitat artística, però per arribar on va arribar el meu pare ens hauríem de sumar tots quatre, no? Perquè hi havia una capacitat de treball, d'inspiració, de domini de la tècnica que és impossible que tots hi arribem, no? Jo en aquest sentit podria dir que és aquesta vessant comunicativa. El meu pare també va treballar a la ràdio. El cicle de conferències d'arrels organitzats per la llibreria Gaudí se celebrarà fins al mes d'abril, un format itinerant que pretén donar veu a les figures del territori.